Turno ahora para irnos hasta Benigànim, porque en unas declaraciones recientes el alcalde de la localidad afirmó que cuando entró al gobierno, a gobernar desde el ayuntamiento, el anterior gobierno del PSOE, liderado por José Ramón Bayá, les dejó unas deudas que han tenido ahora los populares que asumir. Pues bien, nosotros emitimos estas declaraciones del alcalde y también el ex primer edil socialista José Ramón Bayá ha querido dar su propia versión de los hechos que acontecieron referentes a esas deudas que tiene el Ayuntamiento de Benigànim en estos momentos. Seguim Manto d'Estrelles i anem a parlar en José Ramón Bayá, en estos moments, és alcalde de la població de Benigànim, alcalde durant 8 anys. Senyor Bayá, hola, bona nit i benvingut. Hola Maria José, què tal? Bona nit, moltes gràcies. Així al programa. Sí que m'agradaria, perquè fa uns dies vam tindre així en el nostre programa a l'actual alcalde de Benigànim. Vostè durant 8 anys ha sigut l'alcalde. Sí m'agradaria un poquet que ens parlara del projecte per al poble que va fer el PSOE en el seu dia i l'actuació durant aquests 8 anys de govern. Mira, nosaltres com a equip teníem una cosa molt clara en el moment de presentar-nos a les eleccions en el 99 i era 2 eixos fonamentals, que era el pla urbanístic, és a dir, posar en marxa la disciplina urbanística en Benigànim, que no havia existit fins aleshores mai, i a més treballar en tot el tema de serveis per als veïns i veïnes del poble, tant serveis socials com benestar social, com cultura, com esport. Aleshores, això ho van reflectir crec que en 3 fets fonamentals, que va ser en el tema urbanístic l'aprovació del Pla General de Benigànim, que el van aprovar en el 2001, i això va comportar 2 actuacions, a banda de moltes altres més, però 2 importantíssimes que nosaltres com a grup consideràvem. Una era la construcció del polígon industrial de Benigànim, que ha donat llocs de treball a moltes persones i ha creat moltes empreses, i la segona part era l'obertura de la part residencial de l'Hort de l'Hortissa, que ha creat una bolsa molt important de sòl per a urbanitzar i que s'ha urbanitzat de fet, i ha creat una zona de poble modern i amb totes les garanties d'oci, de vida sana i vida per a tota la gent que viu per allí. També els serveis socials hem estat ahí des del primer moment i entonces podríem dir-te que van treballar en benestar social, en l'ampliació del llar del pensionista, van treballar en el centre de dia, van treballar en la residència, que eren els objectius fonamentals nostres durant aquests períodes de temps. Després, en cultura i esports, en cultura sobretot tenien l'ampliació de la biblioteca, van estar treballant en l'àrea jove com una àrea d'esparciment per als joves de Benigànim, van estar fent infinitat d'activitats, com pensant en una de les grans projectes que tenien, que era l'auditori, pensant en com portar la gent a l'auditori, fent llavor, sembrant llavor, per a que la gent se deprenguera i s'ensenyara i li picara el que d'anar al teatre. Van començar a organitzar campanyes al teatre, actuacions teatrals i musicals al poble, per tal de fomentar la cultura, i en el moment que arribarem a tenir l'Eixi Auditori, que és un somni que s'ha quedat per complir, perquè les circumstàncies polítiques tu saps com són, i la vida passa i cada vegada li toca estar a un al govern. Però això era algo molt important. I després, clar, no podem deixar tampoc el tema de l'educació en un munt d'activitats educatives i culturals que editaven en un butlletí informatiu bimensual, que era el Llosar, on se treia cada una d'aquestes informacions. A més, en el que és el tema esportiu, hi ha alguna cosa que crec que tot l'equip es sent molt orgullós, que és la constitució del Consell Esportiu Local, que tenia 2 tasques fonamentals, que va ser agrupar totes les associacions esportives, associacions i clubs que hi havia al poble, i com a segon part ser els partícips totals de la distribució dels diners que l'Ajuntament destinava en pressupost per al tema esportiu, ja que era el Consell Esportiu Local format
per tots els presidents de totes les associacions culturals, més un representant de l'Ajuntament, el tècnic esportiu, el que decidia en una comissió avaluadora i en funció dels projectes que presentava cada associació o cada club, a qui i quina quantitat es dava la subvenció. Cosa que ara en aquest moment no es fa, es fa d'una altra manera, es dona directament per part del senyor alcalde, però bueno, ja tal vegada això ho tractem després quan parlem d'altres coses. I sobretot nosaltres pensàvem que el que és la vida política es deu de basar en unes premisses que són fonamentals, és a dir, l'Ajuntament crec que el van intentar sobretot apropar al poble, van fer un Ajuntament de portes obertes on tothom era ben rebut sempre i sobretot pensem i crec que seguirem pensant que al poble no n'hi ha que dir-li mentires, no n'hi ha que justificar-se enganyant-lo o diguem-li falses veritats o marejant-la per dir com vulgarment se diu i per tant aquesta filosofia la tenien clara, és a dir, el poble estava per ahí, nosaltres treballàvem per al poble i per tant el poble era el que tenia que sentir-se beneficiat i tenia que notar el canvi. Jo d'aixòs 8 anys vull donar des d'ací en nom del grup les gràcies a tot el poble de Benigànim perquè ens ha permès poder fer tota aquesta llavor que hem fet durant els 8 anys i que ens ha permès que totes les persones de Benigànim puguen comparar el que era el govern del Partit Popular abans de nosaltres, el que era el govern del Partit Socialista els 8 anys que han estat i el que està seguint el govern del Partit Popular una altra vegada. Quina valoració fa el seu partit, el Partit Socialista, d'aquest primer any del Partit Popular a l'Ajuntament de Benigànim? Mira, la valoració que es pot fer jo crec que és una valoració, diria, quasi que lamentable. Lamentable per un fet molt significatiu, és a dir, portem un any, en un any pràcticament l'únic que està fent-se és intentant desprestigiar el govern anterior, contant mentires, intentant enganyar al poble en coses que no són reals i això és una cosa que nosaltres pensem que no deu de ser, és a dir, pensem que cada govern té el temps que té i que tal vegada el temps dels projectes ja seria hora que el Partit Popular començarà a executar-los en Benigànim. Estan dissimulant el fet de no haver fet res en aquest primer any a nivell municipal i intenten dissimular-lo carregant les culpes al fet de que el PSOE va deixar coses penjant. Jo voldria fer uns aclariments i la gent que em coneix en Benigànim, que són tots, saben que a mi normalment, a mi i al grup, ens agrada demostrar totes les coses en documentació i dir les coses tal i com són. Per tant, si em permets, és dir, jo faré al·lusió un poc als temes que han sigut temes estrela durant aquest any per part del govern del Partit Popular, intentant, com te deia abans, confondre la gent i enganyar la gent. Hi ha un tema primer, que és el tema dels diners, per dir-ho d'alguna manera. Van estar venent-nos durant molt de temps que l'Ajuntament del PSOE no havia deixat diners. Jo només vull fer dos puntualitzacions i dir que el Partit Popular va començar dient que no havia deixat cap ingrés en l'Ajuntament. Després, nosaltres tenim un document que el tenen tots, que és l'acte d'Arqueig que se fa quan es canvia de govern. En aquest acte d'Arqueig està signat per l'actual alcalde i n'hi ha un superàvit o n'hi ha diners en el banc en aquest moment per quasi 600.000 euros, és a dir, 585.000 euros en el banc en diners i que el senyor Puigades firma. Si firma, se suposa que firma perquè coneix el que està firmant, encara que estic dubtant últimament molt perquè pareix ser que el senyor Puigades firma les coses sense llegir i li deixen algunes venes com enviar als contratistes informació per a participar en les pliques de la Casa Ribelles dient que sols s'admet la informació en castellà i després ho justifica dient que és que no havia llegit el paper. No sé si aquesta tampoc l'haurà llegit. Per a seguir insistint en el tema vam fer una auditoria, que així tinc una còpia de l'auditoria, i resulta que aquesta auditoria refleja... Tranquila, no hi ha problema. Aquesta auditoria refleja algo molt significatiu, és a dir, refleja datos com l'evolució